Saps amb quina una em va venir el meu nebot? Ara diu que vol muntar una cooperativa. I això que ha estudiat per periodista. Ai, Antònia, aquest jovent no saps mai per on et sortiran. Ja ho pots ben dir, ja. Jo que em pensava que el veuríem a la tele i ara el nen vol fer de pagès. No et queixis, que si està en una cooperativa segur que t'omple el rebost de fruites d'aquestes ecològiques. No totes les cooperatives són agràries. N'hi ha de consumidors i usuaris, d'ensenyament, d'habitatge, de serveis i transportistes, i també de treball, com la cooperativa de periodistes del nebot de l'Antònia. De fet, tot allò que necessitem en el nostre dia a dia ho podem trobar en una cooperativa o en qualsevol altra entitat de l'economia social. Aquestes empreses ofereixen tota mena de productes i serveis i al mateix temps contribueixen a fer una societat justa, democràtica i solidària. Les empreses d'economia social aporten solucions eficients i sostenibles als reptes de la nostra societat. Posen les persones al centre i són una alternativa de present i de futur. Trenca els tòpics i anima't a descobrir-les.